Una altra de les pors que té la gent, dius, clar, si deixem de formar part d'Espanya, hi ha moltes empreses que tenen molta relació amb Espanya i, per tant, aquí podrien perdre-hi clients que ara tenen en el conjunt de l'Estat. Sí, podria ser, però aquí s'explica sovint, quan es parla del dèficit fiscal, sobretot la gent que no són molt favorables a Catalunya, de seguida venen i t'expliquen, però és que no explicáis el superávit comercial. Ser part d'Espanya és veritat, costa 16.000 milions, però no tenéis en cuenta los beneficios que se derivan de poder vender en España, perquè teniu un mercado i os compramos. Aquest argument, que el fa servir molta gent, és fals. És fal·laç. No surt a compte pagar 16.000 milions a canvi de que et comprin diners. O dit d'una altra manera, el fet que ells després et comprin productes no canvia el fet que desapareixen 16.000 milions. I això, deixa'm que ho expliqui amb un exemple que vaig posar l'any 98 en un article quan jo parlava del dèficit fiscal amb el malaurat Ernest Lluch a TV3. L'exemple és el següent. Imagineu que esteu en una tenda, una botiga, que veneu roba i que de sobte apareix un lladre i us pren 100 euros. 100 euros. Roba de 100 euros i se'n va corrents. 100 euros. Quants diners us han robat? Quants diners han desaparegut? 100 euros. 100 euros. 100 euros, és fàcil. Aquí hi ha trampa. 100 euros. Fins aquí molt fàcil. Ara imagineu que aquest senyor, que estava encaputxat, en lloc de sortir corrents amb els 100 euros, es fica en una cabina telefònica, com el Superman, es treu la caputxa i torna a entrar a la vostra botiga i amb els 100 euros us compra uns texans que valen 100 euros. Vosaltres li doneu els texans, ell us torna els 100 euros i ell se'n va. Quan us han robat? Uns texans. Quant valen els texans? 100 euros. 100 euros. Per tant, quin és el valor total del que t'han robat? 100 euros. 100 euros. Robat 100 euros. El fet que el senyor vingui... Et continuen robant igual. El fet que el senyor vingui i et compri uns texans amb els diners que t'han robat abans no canvia el fet que t'han robat 100 euros. Doncs això passa el mateix amb el dèficit fiscal. No estic dient que Espanya roba, però els diners, els 16.000 milions, encara que després se'ls gastin tots una altra vegada a Catalunya, això no canvia res, perquè clar, els diners tornen a Catalunya, però ells s'emporten els texans. Al final del dia, què ha passat? Que t'han robat els pantalons. Sí, està clar. I això es fa servir, normalment es fa servir com a argument, i és un argument fal·laç, és un argument erroni que s'ha d'oblidar. No s'ha de compensar el dèficit fiscal amb un superàvit comercial, no té res a veure.